soc en Santi, tenim aquí cavalls juntament amb en Manel, la finca de les Codines, per ara un anyet que hem començat amb aquest projecte. I estem intentant de fer reproducció de mules. És cavall bretó, bretones de Cerdanya, i volem intentar fer els híbrids com feien abans, que eren mules, a través de l'euga i un burro català. Tenim 3 femelles i ara portarem el mascle, que li portarem ara a principi de març, per poder fer la cria de les mules. La idea és que vagin a la vinya o vagin a explotació forestal, a cara a agricultura ecològica, per fer petites feines, petites explotacions. Seria recuperar una mica la història dels avis, que es treballava així. Des d'on traiem les pastures, que és la base principal pels cavalls, i el parc se li neteja en trossos, s'obtenen millors beneficis per al bosc, i queda més net. Aquí tenim totes les necessitats, tenim des d'aigua fins a un punt de corrent per tenir el vallat elèctric, pastura també n'hi ha, per tant tenim tot el necessari. Respecte als fils, no em molesta gens que passin, perquè el cavall no s'espanta per veure gent.